El govern d'aquests comtats no estava exempt de perills de tota mena i sobretot tenint en compte la frontera, la gran frontera que tenien amb l'Emirat i després Califat de Còrdova, que es dedicaven pràcticament, no diré cada any, però molt sovint, a fer ràtzies i a fer excursions de càstig contra els comtats aquests catalans de la marca hispànica. Tenim el cas, per exemple, del final del segle X, de les ràtzies de l'Almansor, un cabdill musulmà que veritablement va arrasar el que són avui dia els comtats. Tant és així que va fins i tot arribar fins a Barcelona, que la va ocupar i la va castigar totalment. Què passa llavors amb els comtes de Barcelona? Els comtes de Barcelona, que seran tota una família, seran tota la dinastia que vulgueu, però en realitat continuen depenent del rei de França. I per tant, aquest comte de Barcelona, concretament Borrell, quan veu venir totes aquestes invasions àrabs, concretament la de l'Almansor, li demana ajut al rei de França i li diu que venen contra nosaltres i jo formo part del regne de França i que per tant m'heu d'ajudar. I en aquests moments el regne de França, que han canviat de dinastia, que ja no són carolingis i que no ja són els començaments dels capets, no estan per ajudar el comte de Barcelona i no l'ajuden. De fet, què fa? Doncs automàticament des d'aquests moments se n'ha parlat d'una possible independència. És a dir, a partir d'aquests moments, nominalment continuen els comtats catalans depenent del regne de França, però de fet, de facto, deixen de tenir aquesta dependència perquè, entre altres coses, s'han de defensar ells tots sols.